un de nosaltres, com a persones, tenim una part masculina i una part femenina, i m'agradaria, doncs, que fos del coneixement de tots vosaltres, de la mateixa manera que jo un dia vaig tindre aquest coneixement, el que això representa. Quina és la part femenina, i com diré femenina, doncs tant pot ser ara parlar d'un home com parlar d'una dona. Doncs la part femenina que tenim tots, tant homes com dones, és aquesta part que amaga el secret, aquest secret del que està amagat. I quin és aquest secret que està amagat? Doncs la creació. Com es forma la vida? Aquesta part femenina té el secret. Doncs, en certa manera sap, en certa manera sap el que té a dintre. I sap que això que té a dintre està cobert sempre per això que es veu. Sap la part femenina que és l'arbre, és aquest arbre que donarà un fruit. Però també sap que ella és el fruit d'un arbre. Realment, ningú, absolutament ningú sap el que és el femení. Per què? Perquè ningú sap què hi ha a sota de la matèria del nostre cos. Déu-n'hi-do, la veritat és que sota la matèria del nostre cos ara mateix jo no sabria dir què hi ha. El que sí sé és el que hi ha al carrer Tins número 18 de Figueres. Doncs hi ha una condoneria. El seu propietari, l'Alfons, està avui amb nosaltres i el saludem, doncs com sempre fem. Molt bon dia, Alfons. Hola, bon dia, Xavier. Què tal? Molt bé. Primer de tot, què és una condoneria? Una condoneria, mira, jo diria que una condoneria és un sex shop. El que passa és que li hem canviat una mica el nom, ¿vale? perquè la gent pugui una mica apropar-se més. El concepte de sex shop estava una mica... pel tema tabú, doncs estava una mica prohibit, no? Era una mica prohibitiu. Aleshores, s'ha obert una mica al públic, se li ha donat un canvi una mica estètic perquè la gran majoria de gent es pugui apropar sense pensar-se que està cometent un delicte, no? Que és el que tenim tots una mica en el cap, perquè a vegades ens costa entendre, quan parlem de sexe, doncs ens costa entendre una mica el concepte aquest de dir, ostres, estem entrant en un terreny que bueno, els pares i els avis sempre ens han dit que això era una cosa bruta, no? I per netejar-li una mica aquesta imatge, doncs jo crec que la condoneria ha nascut una mica doncs per això, per aquest tema. Vosaltres el que veneu, segons entenc jo, és preservatius. Bueno, aquesta és la base de la condoneria, però en veritat ja, vull dir, no som especialistes en condons, perquè tampoc es pot viure només d'això. El que passa és que sí que ja et dic, és un sex shop, o sigui, no té cap diferència amb un sex shop, excepte la projecció de cabines X, però el que més és tot exactament igual, vull dir, gent compromesa amb el sexe, que volem donar a conèixer tot el tema de sexe i que ho fem, doncs, bueno, el millor que en sabem. Quin tipus de client teniu entre homes i dones? Jo crec que és molt similar, tant homes com dones. El que passa és que es busca el tipus de clientela, o si ho partim per sexes, homes i dones, el que es busca és un producte molt diferent uns dels altres. ¿Vale? Mentre els homes busquen més tipus pel·lícules i busquen més... com que som consumidors més de pel·lícules, doncs busquem potser més el que veiem a les pel·lícules, ¿vale? Tot tipus de vibradors, etc. I en canvi, el camp de les dones jo crec que busquen més la part sensual del que és el sexe, ¿no? Perquè busquen... pues, potser per ideologia, doncs allò dels tot tipus de temes de massatges, un altre tipus de producte molt més sensual, ¿vale? No tant a lo porno, sinó més a lo eròtic.
i en canvi per homes pues és això. En quant a edat de clientela, pues és que tenim de tot, perquè com que tenim un banús força ampli de productes, pues des dels jovenets que venen a buscar els seus primers preservatius, no? Perquè a la farmàcia potser els hi dona una mica més de corte, fins a, bueno, pues a gent de 60 anys que el que busquen és algun tipus d'estimulant, perquè ja a l'edat pues potser tens més necessitat d'aquest tipus de producte. Sí, entenc, per exemple, amb el que m'estàs dient, que l'home és una mica més guarro, per dir-ho d'una manera de carrer? Bueno, no és ben bé... No, no ho diria així, potser igual és que no em vull mullar tant, no? Però el que sí et diria és que més que guarro és que entenem el sexe de manera diferent. Potser per la diferència de sexe, l'home, i també pel tipus de producte que hem consumit durant molt de temps, ¿vale? Sobretot les pel·lícules porno, que no són unes pel·lícules amb una certa qualitat, com s'està, ara s'està parlant molt d'aquest tema, no? Els directors de no només porno dur i porno dur i porno dur, sinó buscar una mica de diàleg, una mica de temari dintre d'una pel·lícula. Aleshores, per culpa d'això, potser, doncs és els homes que busquem... Perquè és el que veiem, no? El sexe és, potser, per nosaltres és això. Vull dir, passem, potser, del massatge i anem de dret al gra. Aleshores, la dona ho veu diferent i és per això aquesta diferència a l'hora de consumir productes, no? Sí, tinc entès que actualment, en el tema dels preservatius, condons, sí. Hi ha per tots els gustos. Sí, tots gustos, sabors, colors... de tot. Sabor a què? Sabors? Sí. Pues mira, passant pels típics de maduixa, plàtan... Carai. Podem menta, xocolata, mango, papaya, fruta de la passión... Carai. Inclús per Nadal els tenim en gust a cava. Sí, ja... Carai. I això generalment ho compren més les dones o els homes? Bueno, aquest tipus de preservatius... Jo crec que més els de sabors els compren més les dones. Les dones? Els de sabors, sí. I els de textures també, perquè també hi ha preservatius que tenen unes textures... Especials. Tenen, sí, tenen uns puntets o tenen unes estries, vale, que és per donar més plaer. Tots aquest tipus de producte el compra més la dona, perquè és la primera interessada en consumir aquest tipus de producte, no? És la primera interessada. Sí, clar. En cas, per exemple, de sexe oral, doncs t'interessa més que tingui sabor a maduixa que no pas al propi sexe, no? El que m'estàs dient d'alguna manera sí. És que, en quant a sexe, sí. Les dones són molt més delicades que els homes. Sí, i també molt més obertes. Molt més obertes. Sí, sí. Sí. L'home és més de... El mateix producte, potser variarà una miqueta, però el mateix producte. La dona és molt més... Tot i que sembla el contrari, no? Però és molt més oberta. O sigui, sempre és la que aportarà noves experiències a la parella. O sigui, no sé si m'entens. Sí, i tant. Uh-huh. Sempre és la dona, vamos, en general. Vamos, sempre hi haurà homes que no, que diran, ei, però en el meu cas no és això, però en general és la dona sí. La que aporta noves experiències a la parella. Sí, evidentment podríem estar parlant ben bé una hora sobre, o dos sobre sí. Aquest tema, però tinc l'Albert que està sí. Pujat sobre la taula, el sí. Col·laborador, Albert, el tinc sobre la taula fotent salts i marcant-me amb el dit el micro. Això entenc que vol dir que vol fer-te alguna pregunta. Vinga. Escolta, Alfons, bon dia. Tu m'has dit, i en aquest dia l'última vegada, que tenies un gran èxit actualment amb el teu negoci, no? Sí. Que feies sopars d'empresa, despedides de solters, eh? Sí. Si no tinc mal entès, tu anaves sí. Allà i llavors els hi oferies els productes, sí, veritat? Sí, una reunió tàpersex. Exacte. Explica'ns una mica de què es tractava això, de què es tracta. Mira, les reunions tàpersex és una mica una adaptació del famós... O és un sistema de venda americà, ¿vale? És de bé com arrel del Tupperware, ¿vale? El, sí. El Tupperware. Llavors, s'ha volgut adaptar, com que, i precisament han començat les dones, com el mateix que les reunions de Tupperware, doncs sobretot les dones són les que més s'animen a fer aquest tipus de reunió, tot i que les fem també per homes sols o per parelles, no? No, no hi ha cap problema. Aleshores, és una manera de que a la botiga es va veure, no nosaltres, sinó que això no ho he inventat jo, sinó que ja ens hem adaptat, no? Mm-hmm. Es veia que en un principi que hi havia els sex shops, com deia abans, era una botiga molt més tancada, que ja inclús et donava... sobretot a la dona, l'aspecte de que estaves entrant en una botiga i que estaves pecant.
Vale? Uh-huh. Aleshores, es va voler apropar una mica el gènere a la dona, i la manera que es va que algun brillant va tenir per fer-ho, doncs va ser fent les reunions tupper-sex. Uh-huh. Aleshores, és una reunió on nosaltres anem, vale? L'organitza la persona, nosaltres ens truquen i diu, doncs mira, aquesta nit fem un sopar d'empresa, o no, hem organitzat un pica-pica o una trobada entre amics, nosaltres venim i expliquem dintre del que tenim a la botiga, mirem de fer un ventall una mica ample per temes, vale? Que poden anar pues, des del massatge sensual fins a les, no sé, fins al sexe anal, vale? Una mica ho toquem tot, i expliquem pues, a través dels productes, expliquem tot aquests temes. Però que també és molt amè perquè hi ha molta gent pues, que també hi aporta les seves experiències, sí. Dubtes, problemes, etc. Vull dir que, no bé. Sé, és molt divertit. Bé, ho passem molt i molt bé. Bueno, estic convençut que sí. Però et faré una altra pregunta, si vols, mira, me la respons, si vols, no me la respons. Vale. Jo sé que tu ets un subministrador dels grans supermercats del sexe. Tu subministres uns forfets que consisteixen en un llençol desechable, amb unes tovalloletes i el preservatiu en els grans mercats del sexe. Sí. És veritat, això, no? Sí. Fa temps que ho fas? Fa 5 anys, ara. Fa 5 anys. O sigui que tu, et faig la pregunta indiscreta, pots saber, en certa mesura, la quantitat de sexe a partir de el que tu subministres que es fa pagant a Nadal Empordà. Sí. Ho pots saber-ho, això, més o menys, relativament. Però me parles d'una quantitat, o me parles... No, em parlo de què dic, bueno, he vengut tantes unitats, però per tant hi han hagut tants serveis. Ah, difícil. És molta quantitat. Exacte, has dit molta quantitat. És molta quantitat. Bueno, doncs digues aproximadament quina pot ser aquesta molta quantitat, al fons. En un mes, per exemple. En un mes? Sí. En un mes, tranquil·lament, es poden vendre doncs, uns 40.000 packs d'aquests. 40.000 packs. Sí. El que passa és que el que no podem potser confondre amb això és el sexe en l'Alt Empordà, perquè és que tenim la sort, en aquest cas, la sort meva, no? Sí. De que hi ha aquesta zona que és la Jonquera, sí. Que darrerament també ha sortit en els diaris i en els mitjans de comunicació com el Puticlub d'Europa. Interessant. Vale, que, hola, que ens diu que, o sigui, que no són els usuaris només d'aquí, de l'Alt Empordà, sinó que pensem que de la Jonquera el que ens atreveixa per la frontera és, és tremendo. O sigui, potser és el que més, no? Francesos. Baixen molt de francès, sí, perquè... a més, en el seu país això és prohibit. Ah. Aleshores, el francès que té amb horari, o sigui, amb temps a la rodona d'unes 3 hores de viatge, és el gran usuari dels clubs de la Jonquera. Caram. Molt més, jo diria, que d'aquí de l'Empordà. Que d'aquí de l'Empordà. Sí. El que és indiscutible, al fons, és de que això representa doncs, un gran negoci, no? Sí, sí, sí. A més, no oblidem, sense dir noms, evidentment, no? Però que és curiós com les carreres aquestes de Fórmula 1 ens ajuden també a fer el nostre negoci. Què dius ara? Quina relació té la Fórmula 1? Sí, és el que deia jo. Pues, a veure. Suposo que és que on hi ha calés hi ha bici. Ah, i segur. Bueno, s'incrementa amb aquesta setmana, s'ha incrementat, és carai, increïble. O sigui, que van a Montmeló i fan una parada, una paradeta. Un forfé, que diria. Comprem el viatge i tot el que faci falta a l'agència. Molt bé, Xavi. Espero que els nostres clients agafin la calculadora i facin números. Es diu Alfons. Alfons. Alfons, moltes gràcies i fins quan tu vulguis. Molt bé, doncs moltes gràcies a vosaltres i bueno, que sapigueu que heu guanyat un oient més. Moltíssimes gràcies. De moment, avui tot el matí ja la tinc posada. Moltes gràcies, Alfons. Una abraçada. Moltes gràcies i adéu. Felicitats pel programa. Gràcies. Gràcies.